Bé, hi queda una setmana perquè la catedral de Notre-Dame torni a obrir les seues portes després del devastador incendi l'abril del 2019. 7 dies queden per a celebrar els grans fastos d'una reinauguració de la qual ja se saben moltes coses. Ja hem vist imatges de l'interior, cap detall s'ha deixat a l'atzar. Les previsions ja auguren que la renovada joia del gòtic rebrà 15 milions de visites anuals. Torna la llum a Notre-Dame. 5 anys, 2.000 professionals i artesans i vora 850 milions d'euros de donacions ho han fet possible. Un renaixement moral per a totes les mirades que contemplaren amb angúnia aquelles flames del 2019 i una lluminositat que sorprèn en l'interior d'esta icona gòtica. Ho veiem en esta primera visita per a treballadors que ha sigut una picada d'ullet al planeta perquè estiga atenta a la reobertura en 7 dies. El pròxim cap de setmana, 2.000 convidats, caps d'estat de tot el món i 280 bisbes i sacerdots seran testimoni d'una fita retransmesa en directe per televisió. Els cors assagen ja el repertori amb himnes i magníficats. Preparades per a instal·lar-se estan també les primeres 1.500 cadires de roure i les 8 campanes repicaran en la resurrecció de la catedral. Des del taller del dissenyador Francesc Castelbajac han eixit les acolorides casulles per a la cerimònia de reobertura i des de la centenària cereria de Lourdes, estes primeres 200.000 espelmes commemoratives. S'espera fabricar-ne més d'1 milió a l'any. Perquè Notre-Dame conjuga religió, patrimoni i indústria turística. Parlem d'un dels monuments més visitats del món. Ara esperen augmentar xifres i arribar als 15 milions de visitants a l'any. L'entrada continuarà sent gratuïta, però caldrà reserva. Queda només una setmana per a la gran celebració, perquè torni la llum a Notre-Dame de París.